Vale, el pacto de Carlos. Porque a mí no m'agrada que queda el meu.
Pues bueno, primer que res, felicitar, donar l'enhorabona al Flix. Penso que és un dels equips aspirants a la promoció aquesta temporada. I bueno, valoració del partit, pues, un partit que m'esperava que funcionés d'esta manera, sabent que el Flix pues, bueno, té jugadors individuals que destaquen sobre la categoria que estem jugant. Després pues, bueno, nosaltres hem intentat sortir a fer el nostre joc, treure les nostres forces, les nostres armes, sobretot a la zona del mig camp, però bueno, destacant que el Flix ha sigut superior, no hem pogut enllaçar bé de cara al gol. I bueno, a la mitja part ja estàvem perdent i intentar tirar l'equip avançant les línies. He vist que de manera que ja anaven passant els minuts, l'equip no me responia de cara al gol. I bueno, després he intentat situar la millor forma possible la línia de detrás, ja que el Flix estava seguint apretant dalt. Pues bueno, en part estic content, no pel resultat, sinó per l'esforç que ha tret l'equip davant d'esta plantilla del Flix. I bueno, seguirem lluitant i ja veurem què passa la pròxima temporada. Bueno, en primer lloc, abans de fer un resum, voldria demanar disculpes al jugador nostre, el Caco, que a la mitja part l'he esbroncat una miqueta i crec que no s'ho mereix perquè és un gran jugador i ha fet una segona part de fàbula, no? I en aquest equip nostre és així, quan funcionen tots va molt bé, però quan funciona Caco al mig del camp, aquest equip té un altre aire, no? És un jugador que porta tot l'equip i té una responsabilitat i potser a vegades li dona massa responsabilitat, no? Però bueno, li vull demanar disculpes públicament i felicitar-lo per la gran segona part que ha fet, no? Llavors, valorar el partit, doncs la valoració del partit, la veritat és que ha sigut un 0-4, però també no s'ha costat, no? L'Alcanar no m'ha desagradat, la veritat. Potser davant li falta una mica més d'agressivitat, però realment m'ha agradat, basculàvem molt bé i ens ha costat, no? Se nos ha posat molt bé, el 0-1, al minut 5, i el 0-2 també molt aviat, no? I això nos ha fet jugar més tranquils, no? Però bueno, hem de seguir en aquesta línia, no? Bueno, la de sempre, Jacob no cal que faci 3 gols per demostrar res. Jacob tots sabem que és un gran jugador en aquestes categories nostres i Jacob quan li surten i treballa és un dels millors delanters que hi ha, no? Li vull felicitar-li pels 3 gols que ha fet, no? De totes maneres, Jacob sí que en aquesta línia l'equip no es va molt bé, no? És un tio que treballa bé a buscar pilotes al mig del camp, de mitja punta, de punta, fa el que li dius, no? I el tio no es va de conya. Llavors també, avui Valeri, no? Ha vingut de la seva boda, feia 3 setmanes que no jugava i per circumstàncies, una baixa que he tingut a l'última hora de Bel, ha tingut que jugar lateral i bueno, ha fet un partidàs també, no? No, aviam, nosaltres, el que està molt clar és que guanyar fora de casa és difícil. No perquè hàgim guanyat 0-4 aquí, sembla un partit fàcil, s'ha tingut que treballar molt i fora de casa s'ha de treballar agressius, molta intensitat i bueno, és així, el que passa que guanyar fora de casa la veritat costa. Sí, la veritat és que estem treballant molt bé al darrere, posis el que posis, l'aportació d'Albert Vinyes nos ha anat molt bé, llavors Ramon també està que se surt, no? Són 2 centrals que ens van molt bé, però molt. Ja et dic, els 2 laterals tant Porta com quan surt Albert Sánchez i els 2 laterals, avui ha estat, ja et dic, Valeri, que ha fet un grandíssim partit, en defensa estem molt bé últimament.